En les darreres setmanes, les activitats i tallers del Pla Educatiu d'Entorn de Reus han anat tancant la programació del curs 2009-2010. A les acaballes del curs ja es pot dir que s'han dut a terme més de 277 activitats repartides en 38 centres educatius. Un any més, el Pla Educatiu d'Entorn s'ha desenvolupat com una activitat conjunta de l'Ajuntament de Reus i el Departament d'Educació de la Generalitat, amb l'objectiu de fomentar la cohesió social a la ciutat i assolir l'èxit educatiu de l'alumnat. El Pla Educatiu d'Entorn busca aconseguir aquests objectius donant suport a iniciatives que neixen als centres educatius i es desenvolupen en xarxa amb entitats i col·lectius del seu entorn, com ara el mateix barri on hi ha l'escola. Jo crec que quan parlem de corresponsabilitat, quan parlem de plans d'autonomia de centres, vol dir dissenyar, en certa manera, també una sèrie d'activitats en el marc de les necessitats del centre, però també prenent l'iniciativa des de la pròpia direcció, com aquí és palès, com des de les associacions de pares i mares i, evidentment, amb el suport nostre. Tot això ho emmarquem dins del Pla Educatiu d'Entorn, dins dels eixos de treball d'aquest Pla Educatiu d'Entorn que ja portem des del curs 2004-2005 tirant-lo endavant a la ciutat i que vam començar amb un centre educatiu fins a l'actualitat, que tenim 38 centres educatius a la ciutat que estan tirant endavant aquest projecte, i amb moltíssimes entitats i moltíssimes persones que hi participen, més de 12.000 persones amb 12 eixos de treball. El Pla Educatiu d'Entorn representa un complement educatiu per a les escoles de la ciutat i les ajuda a cohesionar la seva comunitat educativa, així com el conjunt de la comunitat educativa de Reus. Educar, doncs, en un context de correlació i de corresponsabilitat amb les famílies, amb la societat, amb les entitats esportives, culturals, etc. I per tant és a dir això, que són objectius generals que fonamenten els principis del Pla Educatiu d'Entorn d'una manera molt clara en la perspectiva de la millora dels resultats acadèmics, però també en la millora de la cohesió social, és a dir, allò que diem qualitat educativa amb equitat. En el tram final del curs 2009-2010, el Pla Educatiu d'Entorn va baixant el taló a un gran nombre d'activitats. El passat dimecres 26 de maig, a la Biblioteca Central Xavier Amorós, es va fer la lectura en veu alta de contes populars catalans per part de nenes i nens del Pla Educatiu d'Entorn. Aquest és un bon exemple de treball en xarxa, ja que van participar alumnes de l'Escola La Vitxeta i de l'Escola Alberic i Cases, i hi va col·laborar la Biblioteca Central de Reus. Avui, com cada dimecres, tenim l'Hora del Conte aquí a la biblioteca, que és una activitat que té força èxit i participen diverses entitats. En aquest cas ens van demanar els plans d'entorn, que estaven fent una activitat extraescolar amb els nens i nenes de l'Escola de la Vitxeta i de l'Alberic i Cases, per fer com un final de curs, diguéssim, de l'activitat que havien estat treballant, que era al voltant dels contes tradicionals. I com que a més també tenim un cicle d'apropament de les diferents cultures i estem promovent o donant a conèixer la cultura catalana, doncs ens va lligar perfectament. Però mira, doncs és participar, que vinguin els nens i nenes que han estat treballant i que els expliquin. Dijous 27 de maig es va impartir el taller La comunicació en la Zampa a la sala d'actes de l'Institut Salvador Vilaseca. Amb aquesta activitat, el Pla d'Entorn de Reus va respondre a la necessitat expressada per algunes associacions de mares i pares de millorar la manera d'arribar tant a les famílies dels seus centres com al conjunt de la ciutadania. El taller va tractar el vessant teòric de la comunicació en les organitzacions i els recursos pràctics en què es poden millorar els sistemes de comunicació interna i externa a la Zampa. Nosaltres sempre demanem contacte, vull dir, ja de totes maneres, últimament ja estem tenint molts contactes, tant amb l'administració educativa, la zona educativa, com amb l'Ajuntament, ja tenim contactes habituals i que aquests contactes se facin periòdicament. Vull dir, perquè nosaltres, al fi i al cap, som els representants dels pares i tenim dubtes, tenim problemes, tenim coses que s'han d'anar plantejant i abans de fer-ho, per un nivell exclusiu d'una persona sola, plantejar-ho, si ho podem plantejar en grup, si ho podem plantejar en unes reunions periòdiques, doncs molt millor, no? Dimarts, dia 1 de juny, es va dur a terme la cloenda del programa Tastets d'Ofici al Saló de Plens de l'Ajuntament. El Pla Educatiu d'Entorn ha fet possible que aquest curs 120 alumnes de diferents centres de secundària hagin tingut un primer contacte amb diverses professions dins el context acadèmic dels aprenentatges professionalitzadors. Perruqueria, electricitat, llars d'infants, comerç al detall, fusteria, construcció i jardineria han estat els àmbits laborals als quals s'han aproximat els participants. Aquest és el primer any que he acompanyat els nens que surten del nostre institut, Gabriel Ferrater,
al tastet d'oficis, i per mi ha estat una experiència molt guapa, i els ho vaig comunicant als professors, perquè te n'adones que hi ha nens que a la classe havien perdut l'interès per a fer les coses, ens costava molt motivar-los i enganxar-los d'una forma decidida a fer una activitat un dia rere l'altre. Podies agafar moments, instants que sí feien una feina, però que no els hi acabaves de veure l'al·licient interior. I amb això hi ha hagut nens que realment han agafat ja aquella dinàmica de ser ells ja que aplicant unes destreses, unes habilitats que potser alguns d'ells han acabat descobrint en aquests tastets. Veus que ells mateixos se senten ja en poder de ser una persona ja apuntant de cara al futur. I el dijous 3 de juny, la seu de l'associació Cibercat va acollir l'acte de cloenda dels tallers de l'àmbit d'informàtica. El 7 de juny es va iniciar l'activitat Tardes de juny a l'Escola Isabel Besora, una iniciativa desenvolupada pel mateix centre, per l'Associació de Mares i Pares dels Alumnes, l'agrupament Escolta i Guia Ben Enllà i el Pla Educatiu d'Entorn, que s'allargarà fins al 22 de juny. Aquesta mateixa activitat també s'ha celebrat a l'Escola Rubió Llors, impulsada per l'Associació de Mares i Pares dels Alumnes i amb la presència dels monitors del Pla Educatiu d'Entorn. També dijous, dia 3, a la tarda es va fer un acte de cloenda dels tallers de dinamització lingüística de l'Escola Isabel Besora. Les mares van fer una representació teatral en què van posar en pràctica coneixements de català oral davant dels seus fills, alumnes de l'escola. El que heu vist avui, aquesta tarda, ha estat una mostra, l'escenificació del conte del Hansel i la Gretel, escenificada per tots els nens, a tots els nens i les nenes de l'escola, per tal de llançar-nos a parlar en català. I finalment, el passat dia 15, l'Escola Maria Cortina va acollir un seguit d'activitats amb motiu de l'exposició a l'entorn de Tintín que es fa en aquesta escola, encara que també hi participen l'Escola Pompeu Fabra i el Col·legi Sant Pau. És el tercer any consecutiu que es fan activitats a l'entorn de Tintín. Aquestes van començar el 2007 amb motiu del centenari del naixement del creador del conegut personatge de còmic, el dibuixant belga Hergé. Les activitats permeten treballar diferents continguts com són els climes del món, els invents o bé les llengües.